No s'apaguen les estreles és la cançó que posa música a la pel·lícula La mort de Guillem. L'ha escrita i composta el cantautor valencià Xavi Sarrià i acaba d'estrenar-se fa només uns minuts al seu canal de YouTube. Pep Jimeno Botifarra i la Coral de l'Escoleta del Cor de l'Eliana han col·laborat també en No s'apaguen les estreles, un treball que, segons l'autor, el músic i escriptor valencià Xavi Sarrià, és un homenatge a les generacions que ens han precedit. Amb ell hem conversat esta vesprada. Crec que és important crear el relat de les nostres històries perquè si no ho fem nosaltres, ningú farà per nosaltres, no? Amb el cinema, la literatura i ara la música, diversos creadors han fet el que ens conta Xavi Sarrià, reconstruir el relat de l'assassinat de Guillem Agulló. No s'apaguen les estreles és la cançó que ha escrit i compost del cantautor valencià i que posa les notes a la pel·lícula La mort de Guillem, un cant al llegat dels qui ens han precedit. És un homenatge als orígens, a la perseverança, a la història de lluita de la nostra gent, de la gent de baix, i amb Guillem com a símbol d'aquest relleu generacional de tantes generacions. Ve de la dita popular, per molt que bufi el vent no s'apaguen les estreles, i la veritat és que encaixava molt bé en aquesta idea que volia transmetre. Venim de molt lluny, venim de moments molt difícils, molt complicats. Crec que també és l'hora de mirar enrere i mirar tanta lluita que ha fet tantes generacions, com han desafiat l'impossible i com seguim resistint, i com seguim mantenint viva la nostra llengua, la nostra cultura i la nostra manera d'entendre i la nostra voluntat de transformar el món. Entre aquestes persones està Guillem, el jove de Burjassot, assassinat per un grup de neonazis l'any 93. Una mort que el va convertir en símbol de lluita. És el símbol també de tota aquesta gent jove que no van fer cas de tot això, al contrari, van fer un pas endavant i van seguir lluitant per les nostres idees. Portem moltíssims anys batallant per la memòria de Guillem, no només de Guillem, de Miquel Grau i de tants altres, assassinats pel feixisme, i crec que és molt important això que dèiem abans, crear aquest referent per a que ho pugui conèixer tota la gent possible i que pugui conscienciar, sensibilitzar dels perills del feixisme i de la necessitat d'estar sempre actius batallant contra l'extrema dreta. Un relat que veu ara la llum perquè algunes estreles no s'apaguen mai. I avui han presentat com a